Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Fa uns programes vam estar parlant, comentàvem els preus dels olis i avui precisament tornarem a parlar d'això, però centrar-nos en els preus dels olis d'oliva a granel, no? Sí, exactament. Fa uns programes vam parlar una mica del preu de cost de l'oli d'oliva posat, diguéssim, a gran superfície o posat a botiga, que dèiem que el preu de cost sortia al voltant del 3 euros litre. I ara una mica comentarem un altre aspecte també que és important, ja que Espanya és el primer país productor d'oli d'oliva, que és el moviment dels granels, i entenem per granel el de cisterna de 24 tonelades. És interessant saber, de cara als nostres espectadors, doncs, que hi ha una revista digital que es diu Olimerca, que publica informacions i notícies sobre el sector de l'oli d'oliva i dels olis de llavors, i a més també publica una informació setmanal dels preus, no? de l'oli d'oliva i d'olis de llavors a l'engròs. Aleshores, una mica perquè es tingui una idea del que pugui significar això. Bàsicament tenim, el que és en Espanya, quatre zones productores que són les més importants, que són Andalusia, Castella-La Manxa, Extremadura i Catalunya, i aleshores els preus de referència de les cisternes, dels granels, venen donats per aquestes quatre zones productores, tant per les diferents categories d'oli, estem parlant per olis d'oliva verge extra, pels olis d'oliva verge o bé pels olis refinats. I a partir d'aquí cada setmana es fa una publicació de preus. I van variant aquests preus. Aquests preus varien bàsicament. Suposo que es mantenen, no, més o menys, relativament. Tenen que veure, d'una banda, amb les característiques mateixes de l'oli, en funció, per exemple, dins de la categoria, per exemple, verge extra, en funció dels paràmetres físic-químics i paràmetres organolèptics, com hi ha millors verges extras que els altres, en funció de la disponibilitat i en funció de la llei d'oferta i demanda, és a dir, per exemple, jo puc tenir molt volum d'oli, però si no hi ha molts compradors, els preus potser s'ajusten, o al revés, tinc molt oli, o tinc poc oli, tinc molts compradors, i molta demanda, i llavors, a vegades, hi ve una mica fixat per aquests paràmetres. També hem de recordar que en el cas d'Espanya, doncs, la major part d'aquests compradors o bé són importadors que agafen aquests olis de qualitat per utilitzar-los, com poden ser, per exemple, importadors italians, o poden ser també determinats envasadors nacionals que potser agafen de qualitats verges per barrejar precisament en refinats per donar-los o per produir el que s'anomena l'oli d'oliva, que sabem que no és més que una barreja del refinat, d'oli refinat, amb oli verge. Llavors, una mica perquè la gent tingui una idea dels avantatges, però que es puguin moure, en el cas del verge extra, depèn molt també del tipus de producció, per exemple, el que es podria pagar més, si centrem en preus de la darrera setmana del mes passat, doncs estaríem al voltant d'un oli d'oliva verge extra ecològic, al voltant dels 2.400 euros per tona. Per tona. Això, si ho passéssim a euros litre, estaríem parlant d'uns 2.20 euros litre, però clar, pensem que són quantitats. Tipus de clients, potser t'estan comprant partides de 100, 200 o 300 tones. Després, dins de gradació de preus, els olis que també són molt apreciats són els verges extres de varietat arbequina. Aquí els olis verges extres de varietat arbequina catalans són els que estan més ben situats també, estan al voltant dels 2.300 euros per tona, juntament després amb els verges extres arbequina d'Andalusia, que estan sobre els 2.200, és a dir, estaríem parlant al voltant dels 2 euros per litre d'aquest oli d'aquesta categoria. I després ja vindrien els verges extres, diguéssim, d'altres varietats, que podrien estar al voltant entre el que són els 2.100 i els 1.200 euros per tona, és a dir, estaríem parlant més o menys de 1,90 fins a 1,75 euros litre. I després, perquè tinguem una idea per centrar una mica el tema, els verges extres, els verges, ens situaríem al voltant de les 1.900 a 1.700 euros per tona. I finalment, el que són els olis refinats, és a dir, aquells que tenim un oli que és de categoria llampant i l'hem de portar a refinat, doncs estarien al voltant dels 1.600 euros per tonelada, que al canvi estaríem parlant aproximadament d'un euro i mig per litre. Aquestes xifres són de la darrera setmana, no comentaves, del mes anterior, sí, però que més o menys, perquè ens donen una idea del que s'està movent i perquè la gent tingui una idea, es diu el que està pagant una botiga per un litre d'oli d'oliva verge extra, però clar, el que està pagant realment un importador o un envasador que necessita, estem parlant cents de tones d'oli, no? I això una mica tenim així una referència de preus. Ens quedem amb aquesta referència, amb aquesta explicació, i recordem
on us poden trobar, que sí, apareixen les seves pantalles, però... Exactament, en el cas dels mercats de Barcelona hi ha una sèrie de divendres, el primer, el tercer i el darrer divendres, que estem a diferents ubicacions, a diferents places, i concretament el que és aquí a Sant Cugat, ens trobem al mercat de Pagès, a la plaça Sant Pere, que és el mercat vell, el segon i el darrer dissabte de cada mes, des de les 8 fins a les 2 del migdia. Doncs moltes gràcies, David. Gràcies a vosaltres.